El llop y las 7 cravetas. Ni era una vegada una familia de cravas que vivían felices a una selva plena de vida. Cada quesero com assediva la casa a on viviban la mare y els 7 fillos, als que se voleva molto. Un día, antes d'eixir a mirar comida al bosque, va gritar als 7 germanos i les va dir: «Me'n vaigot al bosque, no obrats la porta a ningú. Si el llop t'entra a casa, se tos minxarà sin pensar-ho a tots. Parets molta cuenta, perquè pot estar revestit. Tos pot ensarronar. Està fet un barbol». A la vegada, com ho poden reconèixer? El llop tiene una voz aspra y forta y yo tengo una voz clara y suave. Aixinas que podets reconèixer-ho per la voz. Antes que la mare no marxase, les va dir: Recordets que els peus del llop són negros i els mios són blancos. No penes, mama, entre tots mos guardarem prou bé del llop. Marxa tranquil·la. Segons la mare crava se dirigiva cap al bosque, el llop la guardava a un amagatall lluny de la cabana. Quan el llop va veure que la mare ja no hi estava, se va acercar a la cabana i va trucar a la porta. Qui és? Obrats la porta, xicotes! La vostra mare ja ha arribat. Porto comida pa tots. Les cravetes van reconèixer la voz del llop, sense tindre que obrir la porta. Tu no és la nostra mare. La suya voz és més clara i suave. És el llop i no mos embolicaràs. El llop se va enrabiar una mica per no haver podet enganyar les cravetes. Se'n va anar cap a la tienda i se va crompar un clarión i se ho va minxar pa aclarir-se la voz. Va tornar-se'n cap a la casa i va trucar altra vegada. Mis cravetes, sigo mamà, obrats la porta, porto la comida del bosque pa tots. Al escoltar una voz més feble, les cravetes se'n van anar a obrir la porta a corrents. Justo antes d'obrir-la, una de les germanes va xilar. Aturets, nines, anam a vedel els peus per a ditjos de la porta. Al mirar, van veure que els peus eren negros, aixinas que van tornar a xilar. No t'obriré la porta, els peus de mamà no són negros, són blancos. El llop va tornar a marxar-se per entrar al forn de pa esta vegada i li va dir al fornero: «Me pots donar una mica farina? Quiero fer pa i torta». El llop va eixir del forn de pa con un saquet de farina i se va dirigir cap a la cabana. Quan ja estava cerca, va obrir la talegueta i se va xitar la farina pels peus. El llop va tornar a trucar a la porta per tercera vegada. «Mis cravetes, xicotes, obrats la porta. Sigo mamà i tingo comida pa vosaltres». Passa els peus per a ditjos de la porta, pa que els veigan. Volem saber si de veritat és tu. El llop va mostrar els peus rebotzats en farina. I els 7 cravits se ho van creure perquè van pensar que eren els peus blancos de mama i van obrir la porta. Se van ensopegar con un llop gran y fiero a detrás de la porta. Las cravetas se van espantar de tal manera que van comenzar a correr per tota la casa. El llop va enrestir-les pa minxar-se-les. La primera se va amagar a debaix de la mesa. La segunda a debaix del llit. La tercera a la xuminera. La quarta a la cocina. La quinta a l'armari. La sexta se va amagar a detrás de la cortina. I el sèptimo va d'entrar al caixó que hi era al rellotge de paret. Però el llop ràpidament va començar a descobrir cada un dels amagatalls a on se hi eren ficat les cravetes. «Vingats con jo, no corrats, tos vaig a pillar a totes!»
A l'única que no va poder trobar va ser a la craveta xica, que se hi era amagat al rellotge. Pero como ya estaba farto, va deixar de mirar cravas y se'n va anar de la casa. Pel camino, el llop se va xitar a la vora d'un arbre gran i va quedar-se dormit. Només feba que roncar. Al poco temps, la mare va tornar a casa i s'hi va trobar con una desferra animal. Algú s'era deixat la porta oberta batanera. Quan va d'entrar a la casa se va sorprendre molto. Las mesas y las sillas estaban del revés, las cortinas esgarradas, els llits estaven desfets, els llençols i almades per terra. La mare va buscar per tota la casa a les xicotes craves, però no les va trobar pas. Preocupada, va començar a gritar-les pel nom, però ninguna le va contestar. Quan va anar a gritar l'últim nom, va sentir una voz que diva: «Mamà, estiu a dintre del rellotge!» La mare va córrer cap al rellotge i va sacar a la craveta d'estí. Entre piosos, la craveta le va empezar a contar tota la història a su mare, dint-le que el llop s'era minxat a totes les suyes germanes. Se les ha minxat totes, no n'ha deixat cap. Quan van eixir a passejar-se pel bosque, van veure molt lluny al llop dormint ditjós d'un arbre. Roncava tanto que hasta els camals de l'arbre tremolaven. Se van amagar a detrás d'una mata pa espiar-ho de la distància. Van veure com algo se le moveva adintro la panxa. Pot ser que mis cravetes estén adintro de la suya panxa i encara estem vives? Així que le va dir a la suya filla: «Marxa't a casa i porta'm una agulla, el filo i les estixeres». De vez que la craveta correva cap a casa, la mare va ropiegar pedres grans de terra. Després d'un rato, la xicota va tornar con tot lo que li era demanat la mare. La mare crava va fora de la panxa del llop con les estixeres. Al moment va haver-hi com va eixir una de les 6 cravetes que s'era minxat. A poc totes van anar eixint, sanes i salves, totes felices però encara espantades. Van abrazar a su mare. La mare le va ficar les pedres que era ropiegat a la panxa del llop. Cuidadosament la va cosir con agulla i filo. El llop dormiva tan bé que no sentia res. La mare i els suyos fillos van fugir a tot trote. Quan el llop se va despertar, le feba mal la esquena i la panxa. Com tenia molta set de tot el que s'era minxat, se va acercar tanto al río que quan se va acatxar a beure va perdre l'equilibrio i va caure a l'aigua. «Adulla! Adulla! M'estigo afogant!», xilava desesperadament, sin que ningú l'adullase. No va poder aguantar el peso de las rocas y se va a esfonsar. Al parar cuenta del que estaba pasando, la mare crava y las 7 cravetas van correr al río. «El llop està mort! El llop està mort! El llop està mort! El llop està mort!», diuen xilant segons brincaven i ballaven d'alegria.
La mare i els fillos van tindre una vida molt tranquil·la i feliç a la suya cabana del bosque.